Nosaltres estaríem amb el debat, estaríem fent una proposta, hem d'esperar a veure què opinen els altres grups, però nosaltres pensem que no només els que haurien de tenir representació són els que haurien de rebre aquesta subvenció. És a dir, que partits que s'han presentat a unes eleccions i que estan legalment constituïts i que no han tingut representació, doncs un mínim han de tenir, perquè si no sempre ens trobarem que són les majories els que estan representats, que són els que tenen els recursos econòmics per funcionar i perseguir l'activitat política. I les minories o partits molt petits tindrien dificultats en aquest sentit. Està clar que en el moment que estem a favor d'una mínima subvenció pública i estem també a favor d'un estricte control d'aquests diners. És a dir, nosaltres estaríem a favor d'auditories, el Tribunal de Comptes, tot el que sigui, publicitar els comptes dels partits, és a dir, màxima transparència, perquè entenem que els recursos públics han de gaudir d'una transparència total i d'un control total sobre l'ús que se'n fa.